presidents i representants d'entitats de la nostra ciutat i a tots i totes vostès que avui han vingut aquí en este acte. De fet, és un goig poder donar-los la benvinguda un any més al Saló de Plens del nostre Ajuntament, la casa de tots i totes, per commemorar de manera conjunta la Diada Nacional de Catalunya. L'11 de setembre és una jornada que ens convida a la reflexió, a la memòria, una jornada per a mirar enrere, recordar les lluites i els sacrificis que tantes generacions han defensat o han fet per poder tindre les llibertats, per poder mantenir la nostra llengua i la nostra identitat com a país, però també és una diada per a mirar endavant, per a reforçar el nostre compromís amb els valors democràtics, amb la justícia social i amb el progrés de tota la ciutadania. En aquest marc, la conferència institucional que organitza l'Ajuntament de Tortosa és una oportunitat per aprofundir en la nostra història, també per entendre-la millor i per a projectar-la cap al futur. I per això vull agrair moltíssim i de manera molt sincera a l'historiador Roc Salvador que hagi acceptat la nostra invitació per a ser l'oponent d'enguany. Jo crec que no calen moltes presentacions per explicar qui és Roc Salvador, però sí que m'agradaria recordar que és llicenciat en Geografia i Història per la UNED, historiador, professor tutor en excedència d'Història i Història de l'Art al Centre Associat de la UNED a la nostra ciutat, a més de catedràtic jubilat d'ensenyament secundari. També en el context de la Batalla de l'Ebre és autor de diferents articles i també de diferents dossiers didàctics, al igual que en la Guerra del Francès. Ha estat també col·laborador en diferents mitjans de comunicació, sempre divulgant la nostra història. Ha sigut fundador i director de la revista Quaderns de l'Ebre. També és autor del recull El Concurs i altres contes o del poemari Com un efluvi, del recull d'articles Terres de l'Ebre, Històries del Sud i més recentment coautor dels populars llibres sobre el fotògraf Antonio Roca Cid, que crec que també ens acompanya. I ara, sense més preàmbuls, li cedeixo la paraula i, per tant, escoltarem la conferència que ha titulat La guerra del francès i el darrer setge de Tortosa 1810-1811. Senyor alcalde, corporació municipal, autoritats, amigues i amics, bon dia a tothom. Per a mi és un goig avui estar aquí per molts de motius. El primer, que el nostre alcalde va ser alumne meu i ara és el meu alcalde. Després, representant-me, hi ha tot un seguit d'antics alumnes, Marc Gabelló, Lluís Bel, Anna Rués i Joan Carles Bonfill, o sigui que quasi puc considerar que això és una classe, encara que al final no farem examen. Bé, el primer que voldria dir és que l'11 de setembre acaba tot i comença tot. Avui més que mai som conscients del que som i del que volem ser. I per això Tortosa i les Terres de l'Ebre han de ser reconegudes amb la seva plena vàlua en el conjunt de la història de Catalunya. Això com a primera premissa. Respecte a la xerrada, hi ha que dir que tota guerra és un desastre. L'escriptor i aviador francès Antoine de Saint-Exupéry, que coneixereu com a autor del Petit Prince, dia que la guerra és una malaltia com el tifus. Ell, dalt del seu avió l'any 1944, va sucumbir a aquesta malaltia. També ho expressava molt bé Llorenç Tomàs, capellà i fill de la Galera, quan parla de la guerra de successió i del que va patir ell i el seu poble en aquella guerra. I diu una frase que per a mi és lapidària. Diu, qui diu guerra, diu tots els mals. Millor no es podria dir. No hi ha dubte. La guerra
és la malaltia més greu de la humanitat, més enllà de totes les pandèmies antigues i modernes. I, el que és més trist, sembla inguarible. I aquí tenim la realitat que ens toca viure en aquests dies. Com més ha avançat l'home, més ha avançat la guerra. Però, malgrat això, mai s'ha perdut el desig de la pau. Este desig, que voldríem veure realitzat, és el que ens salva. I entrant en matèria, cal dir que Tortosa deu bona part del seu protagonisme històric a les guerres. Per què? Tortosa ha senyorejat el riu durant segles, però li ha tocat pagar un preu molt alt per aquesta situació estratègica. Penseu que l'Ebre és el riu més cabalós, que l'Ebre, des d'un punt de vista militar, com tots els rius, és una defensa i és un obstacle. I sempre que hi ha hagut guerres a la península, en la majoria d'elles, aquestes guerres ens han afectat. El que jo sempre dic de la nostra fatalitat estratègica. Moltes vegades el nostre protagonisme ha sigut un protagonisme malaurat per culpa d'aquesta situació. És més, hi ha una cosa que cal destacar. Aquesta situació de Tortosa ha condicionat la seva quotidianitat. Per què? Perquè, especialment a partir de les guerres de l'època moderna, i em remeto a la guerra dels segadors, Tortosa se veu convertida en plaça forta de guerra. Això què vol dir? Vol dir la presència gairebé permanent d'una guarnició per a defensar-la i al convertir-se la ciutat en un objectiu bèl·lic preferent. A ningú se li escapa la situació de Tortosa, el pont de Barques i el que significava este camí de cruïlla entre València i Catalunya. Per tant, tenim que tindre present que fins pràcticament ben entrat al segle XX, Tortosa va veure la presència d'una guarnició militar, amb la banda regimental, amb tot el que significava i amb tot l'impacte social que tenia aquesta presència militar. Molts de militars se casaven en tortosines. Casar-se en un militar era una manera d'assegurar-se un futur, encara que aquest futur signifiqués voltar per tota Espanya segons la destinació del marit. Tortosa va ser atacada pels francesos el 1642, però no la van prendre. Els nostres veïns sí que la van conquerir l'any 1648. La van tornar a conquerir l'any 1708 dins de la Guerra de Successió. I finalment també la van dominar l'any 1811 en aquesta guerra que anem ara a explicar. Per tant, podem entendre millor aquella vella dita dels nostres iaios, que jo recordo haver sentit alguna vegada, de que vingui el que Déu vulgui, però que no vinguin els francesos. O l'altra, més categòrica, de Napoleó, Déu Bonaparte. La guerra del francès, també coneguda a la resta de la península com a guerra de la independència, va ser una guerra llarguíssima. Va durar de l'any 1808 a l'any 1814, 6 anys de guerra. I va representar un revulsiu i una revolució en la història hispànica. Penseu que a partir de la guerra del francès la història hispànica canvia. Penseu que la primera Constitució comença dins de les canonades de la guerra del francès a Càdiz l'any 1812. També cal dir que això és una guerra internacional. Nosaltres diem guerra del francès.
La guerra del francès és una guerra més de les guerres napoleòniques. Les guerres napoleòniques, totes les guerres que va protagonitzar l'ambició de l'emperador Napoleó, hi va participar tota Europa. Al cap de la correguda s'ha calculat que aquestes guerres napoleòniques van venir a costar 1 milió de morts. Aquestes guerres napoleòniques va fer que aquí, a Tortosa i a la resta de la península, vinguessin no només francesos, també venien al costat dels francesos italians, polonesos, alemanys, gent de tots els cantons. Per la banda patriota, aquí no només estaven els catalans, sinó que també estaven gent de la resta d'Espanya i també van participar els anglesos. Els anglesos sí, després ne parlarem, però penseu que la flota anglesa patrullava les costes perquè els anglesos estaven situats a Mallorca i tenien el domini del mar. Això, a més, deixarà una petjada important. Molts, en aquell moment, moltes tortosines, això si mireu els llibres de matrimonis, en aquell moment i posteriorment se van casar en soldats i en oficials que estaven a Tortosa. Molts francesos i alguns italians se van casar amb dones tortosines, de les quals jo planyo la seva sort, perquè quan els francesos van abandonar Tortosa van dir que tenir que abandonar la seva ciutat. Anem a situar la situació, valga la redundància. A l'any 1810, al llevant peninsular. No podem circumscriure'ns només a Tortosa. Tenim que veure-ho en un sentit ampli, bàsicament Catalunya, en part Aragó i també València. Fixeu-vos bé, en la conquesta de Tortosa, que va ser molt laboriosa, van participar 4 exèrcits. Us explico. Primer que res estava l'exèrcit napoleònic que dominava Barcelona. Aquest exèrcit va dominar Barcelona abans que esclatés la guerra. L'any 1808 se van presentar allí, anaven com aliats, se'ls va obrir les portes i a partir d'aquell moment, fins al final de la guerra, van controlar Barcelona. Allí hi havia un exèrcit manat per un mariscal de França que li deien Macdonald. Després hi havia un altre exèrcit que era l'exèrcit d'Aragó. L'exèrcit d'Aragó estava manat per un dels millors generals de Napoleó. De fet, pràcticament no se'l va derrotar mai. Este general, que després serà mariscal, és el general Suchet, el comte de Suchet. Suchet dominava Saragossa, no l'havia conquerit ell, l'havia conquerit el mariscal Lanz, però dominava tot l'Aragó. I Suchet havia conquerit Lleida i va rebre l'encomanda de Napoleó de conquerir Tortosa. Per què? Perquè, com molt bé diu Suchet a les seues memòries, és un llibre que el podeu trobar inclús traduït al castellà i és molt interessant en tot el que explica, Tortosa era el lloc on confluïen els patriotes catalans i els patriotes valencians. I, per tant, si volia dominar Catalunya i després València, tenia que conquerir Tortosa. Penseu que a Tarragona estava l'exèrcit patriota català. Barcelona estava ocupada, Lleida també estava ocupada i l'exèrcit patriota català estava a Tarragona i el manava el general Enric O'Donnell. I per l'altra banda estava l'exèrcit valencià, que estos estaven menys amenaçats. Penseu que l'exèrcit català dels patriotes tenia que enfrontar-se en Suchet i tenia que enfrontar-se en Macdonald. Per tant, Suchet decideix baixar riu avall per a conquerir Tortosa, perquè el seu objectiu era dominar Tortosa, acte seguit atacar Tarragona, expugnar Tarragona, cosa que va fer, i després de dominar pràcticament tota Catalunya,
llançar-se sobre València, que també va conquerir. O sigui, si estem parlant de Suchet, va conquerir Lleida, va conquerir Tortosa, va conquerir Tarragona i va conquerir València. I la conquesta de València li va valdre el mariscalat. I, per tant, aquesta és la situació que ens trobem en aquell moment. Primer que res, conquereix Mequinensa. I al conquerir Mequinensa, allí pot concentrar tot el material, tota la impedimenta que necessita per conquerir Tortosa. I ell diu a les seues memòries que arribar a Tortosa via terrestre era molt complicat i que per a baixar el tren d'artilleria, quan diu tren no és que hi hagués un tren, sinó la paraula tren vol dir tots els elements necessaris per a baixar els canons que es deien els canons de batre. Batre volia dir batre les muralles. I, per tant, necessita que el riu estigui expedit i que tingui aigua. Evidentment, ell comença aquesta operació al juliol, conquereix Mequinensa, també conquereix Morella, i el 4 de juliol els francesos, per sorpresa, se presenten davant de la fortificació del Cap de Pont. El Cap de Pont era una fortificació molt ben feta, molt gran. Sabeu que baix del que és l'Avinguda de Catalunya, baix del que avui en dia és l'Oixaple, baix de la licoreria, allí estan els fonaments del Cap de Pont. El Cap de Pont era una fortificació essencial per a protegir el pont. Se presenten davant del Cap de Pont per sorpresa i inclús pensen que no hi ha ningú al Cap de Pont. Hi ha una sorpresa mútua entre els francesos que estan davant del Cap de Pont i la guarnició espanyola i a partir d'aquell moment ja diuen, comencen a cridar els francesos a les armes. I els francesos se situen a tota la banda dreta del riu. Sobretot s'hostatjaran a Roquetes i a Jesús. Però Suchet primer ficarà el seu quartel general a Mora i després lo baixarà a Xerta. No exactament al front, sinó a Xerta, perquè des d'allí espera rebre tot el material per a poder iniciar la conquesta de Tortosa. Per tant, durant 6 mesos, els francesos estaran a tota la banda dreta del riu i Tortosa només tindrà pas expedit cap a Tarragona. El portal de Tarragona els francesos encara no havien ocupat la banda esquerra perquè estava l'exèrcit català i Suchet esperava la col·laboració de l'exèrcit català, de l'exèrcit francès de Barcelona per a poder fer saltar el riu i fer l'encerclament. Per tant, des del 4 de juliol s'està ja aquí, els patriotes i la guarnició, i a l'altra banda del riu, els francesos. I tenim el diari del setge, hi ha diverses versions del diari del setge, penseu que cada dia se prenia nota del que es feia, i ens parla d'avui ha hagut tiroteig, avui han matat una dona que ha anat al riu a buscar aigua, avui s'han passat 2 soldats. Vull dir, això hi ha un llibre de Daniel Fernández i Domingo, que es diu Anales o Història de Tortosa, que el va publicar l'any 1867, però que, evidentment, feia poc més de 50 anys que havia passat la guerra del francès a Tortosa i quedava encara molt de record i molt de testimoni. És un llibre molt accessible i on parla dia per dia d'aquesta situació. Anem a explicar com se conquereix una ciutat, com és un setge. Des de l'antiguitat, un setge consisteix en, primer, bloquejar la ciutat en un primer moment, després, veure el circuit de muralles i buscar el punt més feble per atacar. L'objectiu, ensorrar la muralla i penetrar en massa, en força, per dins d'aquell forat que en termes militars se diu bretxa. Per tant, aquí els francesos fan això.
decideixen per quin lloc atacaran. El lloc que decideixen atacar és precisament per la zona del temple, una zona que estava poc fortificada i, a més, una zona que els permetia obrir trinxeres, després us explicaré què significa això, perquè és una zona que eren horts. Per tant, a l'hora d'obrir trinxeres era molt fàcil, no el mateix que quan la Guerra de Successió, que van atacar per Orleans i allí era tot pedra, però per la zona esta era molt més fàcil. Una vegada tu ja tens circuïda la ciutat, el que et fa falta és l'artilleria. Sense artilleria tu no pots enderrocar les muralles. Aquesta artilleria al juliol no va poder baixar, però al setembre va ploure molt, tenim testimonis d'un soldat polonès que diu llovió a càntares i que l'horta semblava un llac i per tant el riu va créixer. I a partir d'aquell moment, pel riu, els francesos van poder baixar els canons, perquè calculaven que per a baixar-los via terrestre, a banda de que estava molt malament els camins, necessitaven 1.500 cavalls. Imagineu-vos, a l'època, 1.500 cavalls. Per tant, la via, l'artèria, per als francesos i per als tortosins, fins fa 4 dies era el riu. I quan això ho van tindre aquí, va ser el moment en què ells van decidir fer l'operació de conjunció entre les forces franceses de Barcelona i les de Suchet. I el dia 15 de desembre van passar el riu, MacDonald se va situar al Perelló i a Móra, protegint l'acció de Suchet, i van encerclar totalment la ciutat. Què calia fer en aquell moment? En aquell moment s'emplaçava l'artilleria. Què era això? Fent el que ells deien trinxeres paral·leles a la muralla. Generalment se feien 3 trinxeres, i en deien 3 paral·leles. La primera més lluny, perquè evidentment els defensors disparaven, tenien els seus canons, tenien la seva fuselleria, i se tractava de consolidar una d'aquelles trinxeres i després, una vegada estés consolidada, protegida pels sacs terrers, per les fajines, per tota una sèrie d'elements que podeu veure als gravats de l'època, quan estava consolidada se feia un ramal i se'n feia una segona i després una tercera. I llavors ja s'emplaçaven les bateries de canons. Aquí diuen que contra Tortosa van haver 45 canons de gros calibre, a banda dels altres canons. Estos 45 canons van obrir bretxa, però no només s'obria bretxa mitjançant l'artilleria, sinó hi ha una altra cosa que és molt poc coneguda, que és el minatge. Sabeu que hi ha un cos de l'exèrcit que es diu sapadors minadors. Els sapadors minadors el que feien era un túnel, quan estaven prop de la muralla, fent una sèrie de túnels per baix la muralla, i quan arribaven als fonaments de la muralla, allí posaven una gran quantitat d'explosius i feien explotar la mina, que així es diu, i part de la muralla saltava en l'aire. O sigui, a Tortosa no només està el bombardeig de l'artilleria, sinó que el baró de Ronyat, que era el cap de l'artilleria, ens explica com van fer una mina per la zona del temple, que en diuen el baluard de Sant Pere, i que estaven també preparant una mina per a bombardejar la ciutat. Quines opcions tenen els defensors davant d'això? Com poden dificultar l'aproximació de l'enemic? Bé, ells tenen la seva pròpia artilleria, aquí hi havia bastants de canons, alguns parlen de 270 canons, repartits per totes les fortificacions. Pensem Orleans, pensem Tenasses, pensem les avançades de Sant Joan, pensem el castell, no estaven concentrats en un únic lloc.
els trets de la fuselleria i, sobretot, les sortides. Aquí van intentar fer sortides. Les sortides se feien per sorpresa, s'atacava les paral·leles, se buscava destrossar tot el que havien fet, clavar els canons per a que no poguessin disparar i entrar altra vegada dins la ciutat. Aquí van fer diverses sortides, però aquestes diverses sortides sí que van tindre un cert èxit, però no van aconseguir frenar l'avenç dels francesos. Després hi ha una altra cosa, que són els guerrillers. Tots, al parlar de la guerra del francès, pensem en els guerrillers, pensem en Mina, pensem en l'empecinado, que per cert va estar aquí al Reguers, però aquí hi havia guerrillers que també actuaven a la rereguarda dels francesos, impedint que baixessin coses pel riu, si els francesos portaven bestiar, els atacaven i els prenien el bestiar, etc. Tenim referència d'un guerriller molt famós que li diuen Josep Rambla. Este Josep Rambla, entre el terme d'Alfara i Paüls, hi ha un lloc que es diu precisament els Plans de Rambla. Este Josep Rambla era del Portell, de Morella, però estava casat a Xerta, i este va ser un guerriller molt important en aquell moment, que va lluitar en aquell moment i lluitarà posteriorment. Tenia un lloctinent, que li diuen Bernat Borràs, i un altre que es deia el capità Bussons. Però a Tortosa el que esperaven, sobretot, a banda de resistir, era l'ajuda exterior. Abans vos he dit que havia un exèrcit patriota català i, a banda, havia un exèrcit patriota valencià. El que estava més lliure per actuar, el que tenia les mans més lliures perquè no els pressionaven els francesos, era el valencià. I l'exèrcit valencià va intentar atacar el mes d'agost, però no va aconseguir res perquè estava mal manat, mal comandat, i els francesos els van desbandar. Van tornar-ho a intentar el mes de novembre i va tornar a passar exactament el mateix. Va ser un autèntic fiasco. Per tant, Tortosa, una vegada va quedar encerclada, ja va començar el setge definitiu. Fins en aquell moment, més o menys, la gent podia entrar i sortir pel portal de Tarragona. A partir d'aquell moment ja no podia ni entrar ni sortir ningú. Per tant, tots quedaven reclosos dins de la ciutat. La nit del 20 de desembre, els assetjadors comencen a fer paral·lela. Des d'aquí ho senten, perquè, evidentment, quan un se fica a cavar en el soroll de la nit se sent, i intenten reaccionar, i més o menys els frenen. Però hi ha una nit, no us sabria dir quina, però una d'aquelles, que estem parlant del desembre, ja sabeu quina és la climatologia nostra. Una nit d'un vent fortíssim, els francesos van poder avançar en les seues obres de les trinxeres perquè des de Tortosa no els podien sentir en els udols del vent. I quan els tortosins i la guarnició van abocar-se a les muralles a l'endemà, van veure que els francesos havien avançat molt. La nit del 28 fan una sortida general, surten per la porta del temple, surten per la porta també de Remolins, per a frenar els francesos, però no aconsegueixen frenar-ho. I a partir del 29-30, la nit del 29, comença el bombardeig. El bombardeig contra la cortina del temple. I pront se veurà, la cortina és un pany de muralla, pront es veurà que la cortina comença a flaquejar. També ataquen el baluard de Sant Pere, que estava al costat, i també el fortí d'Orleans. Penseu que el bombardeig francès no només afecta a la zona que volien obrir la bretxa, sinó que també afecta la població. La població se queda esparverada, imagineu-vos, de l'impacte de les bombes. Les bombes no només cauen a la zona del temple, que cauen per tota la ciutat.
La gent s'amaga a Llimpot, imagineu-vos, la caiguda de les bombes, l'incendi de les cases, els ferits, els crits, els morts, i per tant, tant en la guarnició com en la població hi ha un impacte psicològic molt fort que això debilita el desig de resistència. Penseu que teníem precedents de la resistència a Girona i de la resistència a Saragossa. I aquí s'esperava que es fes exactament el mateix. Però la situació era de decaïment. A més, no es veia possibilitat de rebre ajuda exterior. Quan una ciutat està assetjada però confia que rebrà ajuda exterior, l'impuls de resistència és molt més gran que si sap que no vindrà ningú a socórrer-la. I per tant, aquí estaven realment esparverats. El dia 1 de 1811 aixequen bandera blanca al Castell de la Suda, que volia dir bandera de Parlament. Quan s'aixeca bandera de Parlament, se suspenen les hostilitats. Encara que els francesos suspenen el canoneig, però les obres que fan la mina continuen fent-la. Què proposen la Junta dels tortosins, dels militars tortosins? Aquí hi havia un militar, el que comandava era un senyor que li diuen Lili Idiáquez, que seria el comte de l'Atxa. Era un senyor que era gran, era xacrós, havia estat ferit a una cama precisament aquí al setge de Tortosa. Se va reunir la Junta de comandaments, juntament amb la Junta de Defensa Civil de Tortosa i l'Ajuntament, i van decidir proposar als francesos unes condicions de capitulació. Quines eren? Ells proposaven suspendre les hostilitats durant 20 dies i, si en estos 20 dies no rebien ajuda, rendir-se. Claro, això Suchet va dir no. Suspendre 20 dies quan tu estàs a punt d'assaltar una ciutat és perdre un temps que és molt valuós. I Suchet, s'envien emissaris uns i els altres, Suchet diu o rendició o assalt. Què vol dir això? Això vol dir, si tu te rendixes i capitules, fas uns capítols de la rendició, en teoria, entre cometes, se respecta les vides dels soldats i dels habitants civils. Si tu fas una resistència a ultrança, que es diu a mort, quan entra el conqueridor pot fer el que vulgui. Pel dret de conquesta pot passar el que diuen a l'època al filo de l'espada a tots els habitants. Això és el que va passar a Tarragona. Aquí, de moment, se trenquen les negociacions. Retorna el bombardeig. I pel matí del dia 2, de prompte els francesos veuen no una bandera blanca, 3 banderes blanques. Suchet veu que aquí estan defallint. Els militars estan desconcertats. A l'Atxa està indecís. El seu segon, que era el coronel Uriarte, volia fer una maniobra que era molt habitual a l'època, que era rendir la ciutat als francesos, però resistir ells a les fortificacions. Que això és el que havien fet a Lleida. El que passa que Suchet a Lleida va fer ficar els civils davant dels seus soldats i, evidentment, els soldats de les fortificacions no podien disparar contra la mateixa gent. Aquí Uriarte va demanar el mateix, però això no ho volia Suchet. Suchet, en un rapte de decisió,
se presenta amb la seva guàrdia davant de la fortificació i ordena als sentinelles espanyols que obrin la porta. Estan a punt de disparar-li. Però ell, amb un cop d'autoritat, aconsegueix que li obrin la porta i se'n va directe al castell de la Suda, on estava el comte de l'Atxa. I quan arriba davant del comte de l'Atxa, l'escridassa o l'increpa i li diu: si no es rendix, la sort de la població de Tortosa estarà en les seues mans. A l'Atxa, en aquell moment de confusió i que tothom està que no sap què fer, allí mateix redacten damunt d'un tambor d'ordes, redacten la capitulació i es capitula. Molta gent no se n'havia enterat i de prompte s'obrin totes les portes i entren els francesos. És entre les 2 i les 3 de la tarda del 2 de gener de 1811. A partir d'aquell moment, Tortosa estarà en mans dels francesos. Cal dir que la capitulació establia que se respectarien vides i hisendes. I en un primer moment els francesos van ficar guàrdies a totes les portes, però que en arribar la nit, quan van entrar tota la resta dels soldats, i després ho veurem, va començar el saqueig. El saqueig i tot el que comporta el saqueig. Les cròniques de l'època diu «Hubo fuerte saqueo 24 hores». Després explicarem com va ser este fuerte saqueo. Ara bé, res comparat amb el que passarà després a Tarragona. Penseu que a Tarragona se parla que el pla de la catedral, les escales aquelles, xorrejava sang en aquell moment de la guerra. Per tant, a partir d'aquell moment surt la guarnició pel portal de Remolins. Segons ens diuen a l'època, aquell dia nevava i els porten a Xerta. I aquesta guarnició de Xerta la portaran cap a França. I Tortosa estarà en mans franceses fins al 18 de maig de 1814. Des del 2 de gener de l'11, més de 3 anys en mans dels francesos. I els francesos se n'aniran no perquè les facin fora, sinó per un acord entre els dos caps dels exèrcits, se diu l'acord Suchet-Wellington, Suchet pels francesos, Wellington, que era aliat dels patriotes pels anglesos i també comandava tots els exèrcits espanyols, pel qual els francesos se van retirar ordenada i pacíficament de Tortosa. O sigui que fins al 18 de maig Tortosa va estar ocupada. Això és el conjunt. I ara vull entrar al que realment considero que és interessant. Els protagonistes i els testimonis de l'època. Afortunadament, de la Guerra del Francès tenim molta documentació. La primera la podem trobar al llibre difunts de la catedral. Penseu que els capellans, quan feien les partides, tant fos de bateig, de matrimoni com de defunció, a vegades al costat, això aquí els historiadors ho saben, solien escriure alguna cosa referent al moment, que és molt valuosa. Aquí tenim 3 anotacions en 3 dies diferents de Tomàs Moré, prevere regent de la Seu de Tortosa. La primera diu: el día 4 de julio de este año, después de haberse entregado vilmente Lérida y rendido Mequinenza bajo el ejército francés del general Suchet, vino a sitiar esta ciudad y van por 5 meses que están fuera del puente y nada han conseguido. Hoy, 27 de noviembre de 1810. L'altra diu: hace 6 meses que el ejército de Suchet está fuera del puente y nada aún ha podido conseguir. Y a continuación diu: hoy, 13 de diciembre de 1810, y hoy, día 15 de los dichos, pasó a la parte del Coll de l'Alba y empezó el sitio. Per tant, comença el setge de Tortosa. Y después, 2 de gener, 2 de enero de 1811, el conde de Suchet entró en Tortosa, siendo gobernador y general de este cantón, el conde de Alacha, bombearon 4 días y abrieron brecha por el temple. Hubo un día fuerte saqueo y etcétera.
Una altra és una partida de defunció. Diu, sábado, día 31 de diciembre de 1810. Yo, don Francisco Roca, presbítero, cura párroco de la Catedral de Tortosa, di sepultura eclesiástica a Josefa Príncep, casada con Francisco Andreu. Recibió los santos sacramentos de confesión y extremaunción. Y no más por haber sido la primera víctima de las bombas en la calle de Bosch, cuyo día empezó el bombeo que duró hasta la 1 del día 2 de 1811, que se entregó la plaza. Després, quan va caure Tortosa, la cridòria a Tarragona va ser immensa perquè van considerar que havia hagut traïció. És més, el comte de Latxa estava presoner, però li van fer un juí en absència a Tarragona i el van condenar a mort i el van degollar en efígie. El van degollar en efígie perquè estava presoner. I va sortir una poesia que es diu Cataluña afligida por la traición y consolada por la lealtad. Y comença així. Oh Dios, Tortosa, cuál la mano vil fue que franqueara de fuerte alcázar las erradas puertas a la doblez y a la infernal intriga del francés fementido. Cataluña, Cataluña infeliz, va a ser hundida de males y de horror en un profundo y tormentoso mar. Oh ciudadanos, llorad, lloremos, nuestro llor es justo, la esperanza acabó. Tenim un altre testimoni molt valuós, un anglès, el general Charles William Doyle. Qui era este bon home? Este bon home, penseu que els anglesos se van aliar amb els patriotes i van enviar ajuda militar. Aquí van enviar el general Doyle com a assessor militar dels patriotes catalans. El general Doyle se va encarregar de posar en estat de defensa Tortosa. Va preparar Tortosa per si era atacada, que sabien que seria atacada. I envia una sèrie de cartes i d'instruccions molt valuoses. La primera l'envia al governador de Tortosa sobre el que té que fer. Diu, me parece que debía usted reunir el cabildo, ayuntamiento y junta y insistir sobre un préstamo de 10.000 duros para la compra de trigo. Luego, es la respuesta que le donen. Este dinero debía salir de las faltriqueras de la gente acomodada y de ningún modo un ochavo del pueblo que se está sacrificando de todas maneras. Mientras no hay 4 caballeros en todo el pueblo que no estén escondidos en un rincón de sus casas, en lugar de hacer esfuerzos en favor de la patria, dinero habrá. El poble ajudava, els poderosos s'amagaven. Una altra carta, Tortosa, 12 de junio. No tengo tiempo de escribir largamente, pero sí sé decir que vamos tomando tono. Es menester mucha actividad y crea usted que el estado de Tortosa es lo más deplorable, no por falta de recursos, sino por falta de energía y patriotismo en los que deben tenerlo. El pueblo gustosamente se sacrifica, però punts suspensius. Este senyor, aquí lo van honorar, no sabem si el van fer fill predilecte, li van donar una medalla, però ell, quan ja Tortosa estava atacada pels francesos, ell estava fora, escriu el següent: no cesaré de trabajar para libertarla y librar a mis beneméritos y amados tortosinos. I a Tortosa li van fer una poesia que diu així: por tu presencia siempre he suspirado entre riesgos Tortosa sumergida. Si un sitio del francés la ha amenazado, por tu próvida mano, oh socorrida. Oh Doyle, bienhechor idolatrado, Tortosa eternamente agradecida, a tu bondad solo podrá olvidarla cuando el Ebro dejase de bañarla. Lérida y Mequinenza ya entregadas, igual catástrofe temió Tortosa. Vienes y tus benéficas miradas de abatida la vuelven valerosa. Trabaja en muros, fosos y estacadas, cantando sus vecinos con gozosa voz, que alivia conflictos tan extremos,
Si Doyle nos defiende, no tememos. Hi ha un altre personatge, Enric von Brandt, era d'origen germànic, però estava com a polonès, se va allistar a la Legió del Vístula, que eren polacs, i ell estava en el seu regiment davant de Tortosa. Este és un dels primers que arriba al Cap de Pont quan el primer atac dels francesos. També entra de parlamentari dins de Tortosa i diu que lo porten dos oficials en els ulls embenats i que sent el murmuri de la gent i que sent que algú diu que hauria que degollar-lo. Lo porten davant del comte de Latxa i el comte de Latxa li ofereix donar-li una graduació superior si es passa a los patriotes. I ell li diu, això no ho puc fer. Diu, què dirien els altres oficials de lluitar al costat d'un desertor? També ens parla de la gran ploguda del setembre. I, acte seguit, diu una cosa molt curiosa i que és molt significativa del que és la nostra terra. Diu que el 21 de setembre, pel vespre, ve una ventada del mar que porta un núvol de mosquits. Diu, no podíem ni parlar perquè se mos ficaven dins la boca. Cremaven pólvora per espantar-los, diu, i al cap d'un moment la pólvora ja no servia i tornava a haver un núvol de mosquits. Tant és així que ell diu que el dia 25 quasi se van estar a punt de plantejar aixecar el setge perquè no aguantaven els mosquits. Però, afortunadament, diu, va vindre una ventada de vent de dalt i se'ls van portar tots. Per tant, els mosquits no van poder derrotar els francesos. I el dia 2 de gener, Brandt és l'encarregat de guardar els presoners camí de Xerta. I diu el següent, havia ordre d'aquell que es volgués escapar, li disparessen. I ell diu, durant la nostra primera marxa de Tortosa a Xerta, vaig sentir amb freqüència, a partir de la caiguda del dia, els trets que provaven que aquesta consigna era puntualment executada. Anem a un altre exemple. La guerra del francès també és la guerra de les dones. Tots parlem, ho sabem, Agustina d'Aragó. El que no sé si saben és que Agustina d'Aragó va estar defensant Tortosa. Agustina d'Aragó va estar primer a Saragossa, va ser feta presonera, se va escapar i va fer cap a Tortosa i va demanar participar en la defensa de Tortosa. Ens ho acredita un certificat del comte de Latxa que diu això: certifico que hallándome de comandante general del cantón de Tortosa y gobernador de la plaza, se me presentó en ella por el mes de noviembre del año 810 doña Agustina Zaragoza, graduada de subteniente de infantería, suplicándome le permitiera permanecer en dicha plaza, pues anhelaba continuar en hacer servicios a la patria, a cuyo fin deseaba emplearse en ella. La destina una bateria amb el grau de subtinent. Hi ha un altre personatge que ens parla d'una tortosina, Càndida Mola, que va anar a les trinxeres, a les muralles i que ajudava als combatents. Li diuen de mal nom la Titalla. Tenim el testimoni d'un capità de vaixell anglès que li diuen Edward Codrington. Diu lo següent: Arenys, 10 de junio. Durante mi estancia en tierra esta mañana, tuve una entrevista con la heroína de Tortosa, doña Cándia, cuya historia, si se cuenta bien, mostrará a Inglaterra de lo que son capaces algunas mujeres españolas. Esta mujer, o mejor dicho, esta heroína, es tenida por loca, pero no le falta sentido en su locura. Su mente, sus movimientos, su lenguaje y su estatura son todos masculinos. Sus gestos son los de la locura y la inclinación de sus predilecciones son totalmente militares. Solo me parecía una mujer en la bondad de su corazón y en la benevolencia de su ánimo.
perdió toda su propiedad en Tortosa, su lugar nativo, el cual, según dice, básicamente fue entregado al enemigo. Suchet se esforzó mucho en ganar su confianza y colocó un oficial y 4 hombres para guardarla en su casa. Al final, emborrachó al oficial y sus 4 hombres y efectuó su escapada. Se va disfressar de pobre, se'n va anar a les portes de la ciutat demanant limosna i els mateixos guardians de les portes li van dir marxa d'aquí. No se'n van donar compte que era Càndida Mola la titalla i va poder fugir. Estava a Arenys, rebia un sou i que diu que repartia entre els soldats més menesterosos i tenia el grau, com diu Codrington, de comandanta. Per tant, la història de Càndida Mola la titalla és una història a tenir en compte. I anem a la història final. Un metge. Tota guerra, els metges tenen un paper fonamental. Aquí va vindre, entre altres, en les forces de Suchet, un metge que li diuen Louis Dufour, i va escriure les seues memòries. És un home que ens diu que ell cada dia portava un diari, prenia nota, i ell arriba a l'any 1810 al quartel de Móra d'Ebre, després va a Xerta i d'allí a Jesús. A Jesús està a punt de morir d'una canonada que envien des del castell. I diu que el territori entre Xerta i Jesús està ple de garrofer i oliveres i es veu molt ben conreat i amb moltes cases de camp. Tots els militars que venen aquí, en aquell moment i posteriorment, tots se'n fan creus de la vall de Tortosa, de la bellesa de la vall de Tortosa, de l'esplendor que tenia la vall de Tortosa. El 31 de desembre diu que està prop del reducte d'Orleans i que fa fred i un vent violent, però, i això a mi me crida molt l'atenció, diu que veu pagesos treballant als camps i que els pagesos no podien deixar abandonada la seva terra. L'1 de gener, quan s'aixeca la bandera de Parlament, que això volia dir que Tortosa capitulava, diu això del que veu a les cares dels soldats. Diu, una calma profunda succeeix al brogit de les detonacions. La fisonomia dels soldats també ha canviat amb l'aparició de la bandera blanca que allunya la seva tentativa de pillatge. Tentativa de pillatge. Des de l'antiguitat, la tropa volia entrar en força a les ciutats perquè així podia saquejar les ciutats. Era, per dir-ho d'alguna forma, el premi pels sacrificis i les ferides. I, per tant, en aquest cas, això no es va donar. Se va capitular. I ell, hi ha un fragment, el 3 de gener, diu, he passat el dia, per tant, que estava en mans dels francesos Tortosa, recorrent la ciutat. Tortosa és una població bonica. Els nostres projectils l'han afectat molt. Els murs de les cases són molt dèbils. Quin espectacle més trist he contemplat avui. Les voltes de la ciutat sembrades de cadàvers i les seues despulles. Els carrers desempedrats. Alguns edificis fumejant. Els passatges obstruïts pels enderrocs. El terra cobert de fusells trencats, cartutxeres i barrets arrossegats pel fang. Baralles, crits a les cases, les dones i els vells despullats públicament dels seus mocadors i els seus mantons. Aquí, els nostres soldats carregant el botí, entregats a una alegria ferotge. Allà, els desgraciats vençuts, pàl·lids, tremolosos, plorosos, en fi, per tot arreu escenes que inspiren horror i pietat. I diu que se'n va a l'exterior a veure el camp. I allí diu que la bellesa de l'horta tortosina és molt gran, que està als tarongers, ell parla de les pommes d'or, parla de les massanes dorades, referint-se a les taronges, i diu, els nostres guerrers devastadors no respecten res, fan caure els fruits pel gust de la destrucció. Els camins estan encatifats de taronges.
L'Horta de Tortosa era un lloc encantador, però el vandalisme dels nostres soldats ho ha devastat tot. Les blanques cases de camp, els arbres, les sénies. Este desastre també molt explica Daniel Fernández i Domingo en un petit fragment que parla de l'entrada dels francesos. Diu: pero al anochecer del día 2, a medida que iban llegando los soldados de los campamentos, se entregaban al robo, al saqueo, a la violación y al incendio. Lanzábanse ebrios a toda clase de desmanes. Atropellaban a los vecinos que encontraban por las calles, desnudándolos i denostándolos. Per tant, les dues coses coincideixen en el que havia passat. Tarragona va ser pitjor. I per què us ho dic? Perquè este mateix, Lluís Dufour, com a metge, va ser encarregat de netejar de cadàvers Tarragona. I ell deia, no sabíem com fer-ho, perquè havia molta pedra, no els podíem enterrar, si els tiràvem al mar s'urarien, i van decidir cremar-los. I segons mos diu ell, i ho sabia bé perquè ho va organitzar, van cremar en 2 grans pires més de 4.000 cadàvers. Això és la guerra. I, en això ja acabo, però abans no voldria acabar sense recordar a l'amic i company Albert Aragonès, company durant molts anys, amic també, que ens ha deixat i que era un savi discret i era un defensor de la parla tortosina. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Roc, per la teua conferència, una conferència brillant, didàctica i que avala clarament la teua trajectòria en l'estudi de la guerra del francès, de Tortosa, d'una manera rigorosa i apassionada. Avui hem pogut saber per què el nom de Tortosa està a l'Arc de Triomf a París. Hem pogut saber que Agustina d'Aragó va participar al setge de la nostra ciutat en aquell moment, o també la importància de les dones de Tortosa en aquell moment. La guerra del francès va ser un episodi clau al segle XIX a Tortosa, que conjuntament amb les guerres carlines i després també ja amb la guerra civil, Roc Salvador ha estudiat i que crec que avui ha demostrat claríssimament com de bé ho fa. Unes guerres que han deixat una empremta a Tortosa fins a dia d'avui, fins al nostre present, i que per tant crec que és important conèixer-les per a poder-les avaluar. Empremtes a vegades negatives, evidentment en les guerres sempre malauradament n'hi ha, però també positives, i de fet vull recordar, i ho ha dit en alguns moments Roc Salvador, que una de les joies que tenim per haver sigut plaça forta avui dia són precisament aquests 6 quilòmetres de fortificacions, que no és una casualitat que encara continuen a la nostra ciutat i que, com saben, també des de l'Ajuntament estem treballant per a que puguen ser Patrimoni Mundial de la UNESCO, amb una aliança que hem forjat amb altres ciutats tan importants com la mateixa Palma de Mallorca, Melilla, Cartagena, i en aquests moments, després del Congrés Internacional que vam fer precisament al Castell de la Suda i també a la Universitat Rovira i Virgili aquest estiu, estem buscant aliances internacionals per a poder presentar una candidatura que posi en valor totes aquelles fortificacions que en aquell moment van ser símbol de guerra i que ara volem que siguin símbol de pau.
També crec que com a historiador i com a alcalde podem dir que la història ens recorda que Tortosa com a poble, com a ciutat, han viscut moments molt durs, molt difícils, però també que sempre hem sabut trobar la força per aixecar-nos, per a reconstruir-nos i per a continuar endavant. I precisament aquest esperit, aquesta perseverança, crec que ens ha de guiar en el present en tots els reptes que tenim com a ciutat i també com a país. Gràcies a tots i totes per ser aquí, per omplir el Saló de Plens com poques vegades passa i a més en una conferència de l'11 de setembre. Crec, Roc, que això és també fruit del teu mèrit en tota la teua trajectòria a la nostra ciutat. Evidentment, agrair una vegada més al conferenciant el fet que hagi acceptat ser avui el protagonista i que este 11 de setembre sigui una vegada més un moment per a recordar d'on venim i per a reafirmar qui som i per a treballar plegats per a un futur molt millor. Acabarem aquest acte fent l'entrega d'un quadre al conferenciant en honor per la seva participació i després acabarem cantant l'himne nacional de Catalunya, els Segadors, a càrrec dels gaiters de l'Aguilot, un himne que també ens recorda la força col·lectiva del nostre poble, de la nostra nació, que estima la seva terra, la seva llengua, la seva llibertat i la seva identitat. Visca Tortosa i visca Catalunya!